Alicia. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per haver-vos connectat. La convocatòria d'avui va en relació de l'inici de la campanya que endeguem des de la UGT FICA de Catalunya amb el hashtag o amb el lema Fruita sense frau. Aquesta campanya és per exigir campanyes de recollida de la fruita lliures de frau tant en la contractació com el que fa l'aplicació de les condicions laborals. Llavors, aquesta campanya l'hem estructurat en 4 eixos fonamentals. El primer és un pla d'actuació que volem que l'assumeixi el Consorci Català de la Inspecció de Treball i la Seguretat Social. Aquest pla ha d'incloure, entre d'altres punts, la lluita contra el frau en les condicions laborals establertes en el conveni col·lectiu agropecuari de Catalunya i molt especialment en el que fa referència als allotjaments. A Catalunya, el conveni col·lectiu recull que totes les persones temporeres que tenen que viuen a més de 75 quilòmetres de l'explotació agrícola, l'explotació agrícola, el contractant, l'empresa contractant, els ha de facilitar un allotjament. Això no passa a la resta de l'estat espanyol, però a Catalunya sí que és així. Llavors, no tenim dades fiables per part de cap administració ni sobre les persones que vindran a fer la recollida de la fruita a Catalunya ni sobre els allotjaments disponibles per a aquestes persones. Per nosaltres això és un fet molt greu i és un incompliment del conveni col·lectiu agropecuari de Catalunya. Per tant, el pla d'actuació que nosaltres exigim o demanarem al Consorci de la Inspecció de Treball i Seguretat Social de Catalunya va en aquesta línia, a fer complir el conveni col·lectiu i molt especialment el punt dels allotjaments. Un altre dels eixos és un pla d'actuació en tot el tema de la prevenció de riscos laborals i més ara amb tota la problemàtica del Covid, sobretot al Segrià. Com bé sabeu, l'any passat va haver un confinament d'aquesta comarca, fruit dels contagis que van haver, que es van produir, i ja des de l'any passat nosaltres reclamàvem un protocol d'obligat compliment per les empreses, un protocol anticovid. No només no es va fer, sinó que ha passat tot un any i ens trobem amb la mateixa situació, que no hi ha aquest protocol d'obligat compliment, que no hi ha plans específics per combatre la Covid o per prevenir el contagi, però també anem més enllà, no? El que ens trobem any rere any, que és incompliments de la llei de prevenció de riscos, manca d'EPIs als treballadors i les treballadores, accidents que no es declaren com a accidents de treball, etc. Llavors, el pla d'actuació, aquest conjunt, també depèn de la Inspecció de Treball i li demanarem específic també un per la prevenció de riscos laborals i el que demanem també a les administracions és la creació de la figura del delegat o delegada de prevenció agrícola perquè sigui una persona o unes persones que puguin anar per totes les explotacions agrícoles de Catalunya per informar tant a les empreses com als treballadors i les treballadores dels drets i els deures d'uns i dels altres. Aquesta figura del delegat de prevenció també la proposarem per la negociació del conveni col·lectiu agropecuari de l'any 2021 perquè també formi part del conveni col·lectiu i tenir, a més de les figures que depenen de l'administració, a més de la Inspecció de Treball, que té les competències en el compliment de la llei de prevenció de riscos, que a més el conveni col·lectiu recolli la necessitat que hi hagi un delegat o una delegada del sector que vetlli per les condicions laborals, els riscos laborals dels treballadors i les treballadores. Com a tercer punt, volem un pla d'actuació que aquest ha de ser integral, no només de la Inspecció de Treball, sinó de totes les administracions, tant de l'estatal com la de Catalunya, de les forces de seguretat i cossos de l'Estat també, que ha de lluitar contra el frau a la contractació i la contractació irregular. Sabem
que hi ha frau a la contractació, però no tenim dades dels treballadors i les treballadores que estan contractats de forma legal ni dels que estan treballant de forma irregular. Cap administració ens proporciona dades fiables ni de contractació ni d'altes i baixes a la Seguretat Social. I no tenim dades tampoc de les empreses del sector sobre quina quantitat de persones han contractat per fer les diferents campanyes de recollida de la fruita a tot Catalunya. Ni de quants dies han estat treballant, ni tampoc tenim dades de les ETTs que estan operant, ETTs creades expressament ad hoc per fer aquesta contractació, quantes altes estan donant, quants dies tenen aquestes persones contractades treballant a la campanya de la fruita. I és a dir, nosaltres creiem que un sector que mou més de 20.000 persones només a Lleida i unes 10.000 a la resta de Catalunya per fer la recollida de la fruita dolça, doncs que no tingui un control en aquesta contractació. Volem tenir un mapa fiable de quina és la contractació de temporada, quina és aquesta contractació, quina durada té, quina mobilitat hi ha. I això és una petició o una exigència que farem a totes les administracions amb les que ens reunim. Creiem que és fonamental tenir un mapa de la contractació per fer la recollida de la fruita a Catalunya. I com a quart punt, demanarem un pla d'actuació conjunt també a totes les administracions per erradicar i prevenir el racisme, la xenofòbia, el classisme, la purofòbia, el masclisme, que ve tot relacionat. Quan nosaltres fem aquesta petició ens diuen que no l'entenen algunes administracions, alguns ajuntaments o consells comarcals de tot Catalunya que no ho entenen perquè no han detectat que els treballadors i treballadores temporers i temporeres que treballen a Catalunya a la campanya de la fruita que pateixin de forma generalitzada racisme o xenofòbia. Nosaltres, com a sindicat, sí que ho hem detectat i escoltant els treballadors i les treballadores del sector, evidentment, això ens arriba de forma clara. Entenem que cal una campanya de conscienciació cap a la societat dels treballadors i treballadores que venen a fer una feina de temporada que tenen els mateixos drets que qualsevol treballador i treballadora establert a Catalunya. No podem permetre que hi hagi discriminació, que es trepitgin els drets laborals dels treballadors i treballadores temporeres i que, a més, es facin comentaris o que hi hagin actituds racistes i xenòfobes. I ho diem així de clar perquè nosaltres sí que les hem detectat i les volem posar damunt la taula perquè del que no es parla sembla que no existeix. Doncs sí que existeix i volem que d'això també es parli. Per tant, aquesta campanya és una campanya que estarà sostinguda en el temps i enquadrada en aquests 4 eixos. Tenim previstes reunions amb totes les parts, amb administracions, patronals agràries, amb l'inspecció de treball també, per explicar el que nosaltres entenem que s'ha de fer, explicar la problemàtica i demandar totes les accions per exigir i perquè es compleixin els drets laborals i socials dels treballadors i les treballadores agràries a Catalunya. Ara, si voleu fer preguntes... Jo tinc una de Catalunya Ràdio, em sentiu? El cartell, no sé si es veu. Sí. Sí? Podem fer una pregunta, em sentiu? Sí. Hola? Doncs, hola, soc el Pere Joan de Catalunya Ràdio Lleida. La meva pregunta és, teniu sospites, per tant, creieu que s'està incomplint, ja deies, en el tema de la xenofòbia i del racisme, però hi ha incompliment en la contractació i en els drets de riscos laborals que tenen els treballadors temporers? Creieu que això que feu és perquè es constata que hi ha incompliments? Sí, evidentment. Evidentment no és d'ara. Això és un tema que ja porta anys. Els incompliments són reiterats, tant en la llei de prevenció de riscos com en la contractació,
com el compliment del conveni col·lectiu. És a dir, en el moment que nosaltres se'ns trasllada des de la subdelegació del Govern de Lleida farà un mes i mig escaig, que tenen la previsió de que hi hagin 18.000 persones que vinguin a fer la campanya de recollida de la fruita només a Lleida i nosaltres els demanem quins cents d'allotjaments disposen, de quins cents d'allotjament disposen les empreses contractants per donar allotjament a aquestes 18.000 persones i ens diuen que no ho saben però que estan segurs que aquests allotjaments no existeixen, doncs nosaltres ja donem el fet que el que nosaltres constatem any rere any, doncs veiem que ja la subdelegació del govern també ens confirma que hi haurà un incompliment del conveni col·lectiu en el punt que a aquestes 18.000 persones se'ls ha de donar allotjament. I nosaltres el que volem és vincular, ja que ho diu el conveni col·lectiu i és d'obligat compliment, vincular cada contractació a un allotjament. Perquè llavors ens garantiríem que la persona contractada que es desplaça del seu allotjament habitual, d'allà on viu, per treballar a la campanya de la fruita, sigui a Lleida o sigui a la resta de Catalunya, doncs que tingui garantit aquest allotjament. És a dir, hauria de ser condició sine qua non per poder l'empresa contractant fer aquesta contractació. Teniu més preguntes? Hola, bones, me sentiu? Sí. Sí, jo sóc l'Ismael, del diari Segre. Respecte també a aquest tema de l'allotjament, no sé què us sembla aquestes propostes que s'han anat plantejant en els darrers mesos d'instal·lar cases prefabricades en els camps. No sé si aniria per ahí la solució. A veure, el conveni col·lectiu té un article molt extens en el que determina les condicions que han de tenir els allotjaments. Les cases prefabricades s'hauria de veure, però en principi no mantindrien o no complirien, millor dit, les exigències que reflecteix el conveni col·lectiu. Que són solucions temporals, podem entendre que sí, però és que en un fet, això no és nou, l'allotjament, en un fet que quan tu contractes has de donar allotjament al treballador o la treballadora que ara vulguin fer cases prefabricades per donar aquest allotjament, doncs em sembla una mica responsable. És un tema que està damunt la taula des de fa molts anys i que el que s'han de proporcionar són allotjaments dignes i complint allò que diu el conveni col·lectiu. Si no ho compleix, nosaltres, evidentment, ho denunciarem. Sí, hola, bones. Se'm sent? Soc Oriol Bosch, de l'Agència Catalana de Notícies. Sí, pots repetir, sisplau? Sí, hola, se'm sent? Sí, ara. Vale, no, la meva pregunta era, en relació a les diferents sol·licituds que estan fent alguns alcaldes i també sindicats sobre la vacunació de les persones que vinguin a treballar en la campanya de la fruita i també dels pagesos que són, diguéssim, els productors que contracten aquests temporers. Des de l'UGT, com es veu aquesta sol·licitud i també en paral·lel hi ha la reclamació de que es facin periòdicament aquestes proves PCR massives per anar controlant la possibilitat de casos de Covid-19 entre els temporers i els diferents treballadors a la fruita. Com ho veuen això des del sindicat? A veure, en referència a la vacunació, entenem que tots els treballadors i treballadores de Catalunya han de ser vacunats i vacunades. Nosaltres no entrarem qui han de ser primer, qui han de ser segon a ser vacunat. Tots i totes tenim dret a accedir a la vacuna. Tothom. Això per una banda. I després hi ha les PCRs. Les PCRs són voluntàries. O sigui, aquestes afirmacions que han fet algun alcalde o deixem aquí, no? Que s'han fet des de l'àmbit patronal agrari, en el sentit que s'ha de fer PCRs massives o vacunacions massives, tornem a repetir, estem parlant de persones amb tots els drets, persones treballadores amb tots els drets, i la vacunació o les PCRs són voluntàries. Això per una banda.
perquè a vegades es parla com si no fossin treballadors i treballadores i vinguessin aquí i se'ls hagués d'obligar a ser vacunats o a fer-se aquestes PCRs. Tenen els mateixos drets i els mateixos deures que qualsevol treballador i treballadora de Catalunya i això no volem que s'oblidi o que no es tingui en compte. Teniu més preguntes? Bé, si no hi ha més preguntes, donaríem per finalitzada la roda de premsa. Si us plau, si no rebeu els nostres mails o els mails dels companys d'UGT Lleida, si us plau, feu-nos-ho saber perquè ara enviarem un mailing amb més informació, amb el cartell que l'Alícia ha ensenyat aquí a la roda de premsa, amb el clip del vídeo de tota la roda de premsa. Si no rebeu els nostres mailings d'una banda o una altra, sisplau, deixeu-ho al xat i així prendrem nota per fer-vos-ho arribar. Moltíssimes gràcies per tot i fins a la propera.